Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. Herois de ninja closca, els més forts. Són els lluitadors més temibles. Són molt moderns. Són herois de mitja closca i són sensibles. Així, ja ho dic. Quan ataca amb el bat brillant, els Mags Tortuga van endavant. Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. El nostre ningú els va ensenyar a ser grans. És una rata radical. Leonardo va davant, té una màquina especial. És veritat. Rafael és poder Aquestes són boníssimes. En Miquel Àngelo li agrada ballar. Endavant, Tortuga! Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. Herois de mitja closca. Les fabuloses tortugues ninja. La nit de la tortuga negra. Hòndia, aquest monstre és extraordinari, nanos. Ei, ara aquest projecte de Godzilla apaita l'April. Tal com poden veure, aquests dinosaures robotitzats són els més reals que s'han construït mai. El Museu d'Història Natural espera que serveixin per augmentar els coneixements de paleontologia dels ciutadans. Ho veus, Michelangelo? És la nova exposició de dinosaures del museu. Ostres, sort que no ho he vist en persona. Si no, segur que a hores d'ara m'estaria barallant amb un robot enorme. Per això no em penso gastar barallant-me com tots vosaltres. Jo faig servir el cervell. Sí, per inventar ganivets elèctrics pel pepperoni. Escolta, molts invents meus van bé, entesos? Sí, Donatello, però la construcció de trastets d'alta tecnologia no substitueix l'astúcia i l'habilitat dels ninja. Ei, si volgués li podria plantar cara entrinxant tot sol. Donatello, ets un somiatruites. Què punyeta és, això? El meu sistema d'alarma. El sistema ha detectat una vibració subterrània. Nois, ara no em direu que... Podria ser entrinxant que surt del tecnòdrom. Segur que aquesta pila de ferralla no és una presa de pèl general? Només hi ha una manera de saber-ho. Anem. Bé, s'ha acabat. Com la meva paciència. No hauria d'haver fet mai negocis amb tu, trinxant. Al final, el meu microdetonador està acabat. Aquesta arma minúscula és prou potent per destruir un edifici sencer d'una sola detonació. Oh, com mola! Em moro de ganes de jugar-hi. Vull jugar-hi, vull jugar-hi. No hi ha dret. Jo l'he vist de primer. Idiotes, l'heu trencat. Agafeu-me aquell covard. De seguida, amo. Per què trigueu tant, trinxant? El tenia a les mans, però aquell parell de caps de surt l'han tornat a espifiar. Trinxant, no em vinguis amb romanços. Si no funcionen, no cal que et tornis. Molt bé, l'hauré d'arreglar ja mateix. I la morfa de ganglis. Té sentit. Ah, molt bé. Seguim la pista bona. Les vibracions s'han aturat al laboratori d'investigació governamental. Ja hem escorcollat 3 pisos i de moment ni rastre d'entrinxant ni res que s'hi sembli. Espereu un moment. Obre bé els ulls espavilat, el teu sistema d'alarma és un fracàs. I un rave, ja veureu que darrere d'una d'aquestes portes hi trobarem... entrinxant. Les tortugues, elimineu-les! Donatello, no! Fillos, deixa'm anar! Nois, vigileu! Microdetonador! Nano, t'has fet mal?
Es pot saber què passa? Hem de treure d'aquí. Quin planeta més poc desenvolupat. Conquerir-lo no ens suposarà cap problema, capità Zorax. I quan hàgim acabat, només en quedarà la cendra. Es recuperarà, mestre Estallicó? És massa aviat per saber-ho, Leonardo. No s'hauria d'haver enfrontat en Trinxant tot sol. En Trinxant? Per què m'has aturat? Gairebé el tenia. L'única cosa que has aconseguit tenir era un aspecte incandescent de cap a peus. He d'aturar en Trinxant. Aquest nano s'ha tocat de la carbassa. No el pot ajudar, sensei? Donatello, mira'm, aparta aquests mals pensaments del cap, deixeble meu. Mals pensaments? En Trinxant és qui el va convertir en una rata. En Trinxant és qui intenta controlar el món cada 2x3. En Trinxant és el responsable de la majoria de coses dolentes que passen. Ara volta per algun lloc i jo l'agafaré. Donatello, no estàs en condicions de fer res. Has rebut una descàrrega molt forta, Donatello. Sí, potser teniu raó. M'aniria bé reposar una mica. Jo diria que a la pizza del nostre amic li regalim el formatge. Ara anem per feina. N'estic tip d'aquestes màscares ridícules. Els criminals són una gentussa supersticiosa i covarda. Em fa falta una disfressa nova que els faci tenir el cor com una lentilla. Sobretot en Trinxant. Haig de tornar a entrar a la manufactura. Per culpa d'aquelles tortugues manefles han reforçat la vigilància. Em farà falta una mica d'ajuda. Estic preocupat, mestre Estallicó. Temo que la descàrrega hagi pogut afectar en Donatello. Sí, està molt canviat. Ja ho podeu ben dir. S'ha convertit en uns coixins flonjos. On s'ha ficat? Ara estic preparat per enfrontar-me en Trinxant com la criatura nocturna més temuda, la tortuga negra. Caram, nois, quina entrada més bona. Donatello, que t'has tocat del bolet. Al contrari, em sembla que ara estic més lúcid que mai. Doncs et quedaràs aquí fins que et passi l'efecte. No tinc temps per jocs. Una tortubomba us entretindrà una estona. En Trinxant volta per aquí i l'he d'aturar sigui com sigui. Molt bé, Trinxant. Prepara't per enfrontar-te a la fúria de la tortuga negra. Hem de treure la bomba de fum d'aquí. Hem d'aturar en Donatello abans que algú prengui mal. Per què em voleu aturar? Ja sabeu com n'és de perillós en Trinxant. Perquè no t'hi pots enfrontar tot sol. Podries sortir-ne malparat. L'únic que en sortirà malparat és ell. M'agradava més quan era el llest dòcil de la colla. Aquest nano s'ha tocat de l'ala. Val més que no, si no acabarem tots tocats del bolet. Tortugues, heu de tornar al cau de seguida. És urgent. Però, i en Donatello? Corre, Leonardo. No vull tenir res a veure amb tu, Trinxant. Si et negues a ajudar-me, hauré de mantenir els honoraris ridículament alts que t'anava a pagar. Així, molt bé. Ara t'escolto. Vull una dotzena dels teus millors homes.
Cremo aquest planeta en nom de l'imperi Triceratops. Què passa, nois? Em sembla que és el sistema d'alarma d'en Donatello. Sigui el que sigui, el problema és a l'àrea del centre. De pressa, anem! Espereu. De debò us refieu d'aquesta cosa? Per què no? D'entrada heu de pensar que el qui l'ha inventada volta per la ciutat en roba interior. Quiet, company. Dóna'm la cartera. Deixa'l estar, miserable! Oh! Molt bé, Ruc. Ara em diràs on puc trobar en Trinxant. En Trinxant? No sé pas de què em parles. Jo diria que sí. Parla! D'acord. He sentit un parell d'homes d'en Llop Jackson que deien que havien de fer una feina per en Trinxant. Torna! No em pots deixar penjat aquí dalt. Haurem de distreure la seva atenció. Auxili! Que algú m'ajudi! Manny, Moe, Jack, a veure què passa. Ei, capità, doni'ns un cop de mà! Sorpresa, Guripa! Aquests mamífers no oposen cap resistència. No, però les tortugues sí! Normalment no lluitaria contra uns altres rèptils, però com que esteu aliats amb aquests humans... Siguin qui siguin, no han vingut en to de pau. Em sembla que no el trobarem. Ja fa hores que el busquem. Sí, ja fa estona que ha passat l'hora del meu piscolabis de les 2. Per mi podeu descansar. I tu què ets? Una tortuga de Halloween? A veure si us fa gràcia, això. Ei, un poc solta! Però on ha anat? En Llop Jackson, on és? Qui? El gàngster que s'amaga al magatzem del port? Gràcies per la informació. Sort que no li has dit el que volia saber. L'amo s'hauria enrabiat molt. Sí, però pensa que si ens quedem aquí no sabrem com acaba aquesta història. Torna i lluita! Nosaltres, els Triceratops, som els millors guerrers de l'univers. Hem conquerit mitja galàxia. I vosaltres tres no ens aturareu pas. Les seves armes ens superen, nois. Necessitem el tortomòbil. Què dius? Aquells banyuts el faran miques. Tens una idea millor? No marxeu, tornem de seguida. Ja ens hem ocupat d'en Trinxant. Bé, n'estic fart de tractar amb aquell excèntric. Doncs ara tracta amb mi, Wolf. Aparteu-vos, aprenents de pispes. Qui ets tu? Però què vols? En Trinxant, on és? El laboratori del govern està preparant un detonador. Gràcies per la informació, repugnant. Morro!
Era el meu millor vestit. Activa el generador de la porta estel·lar. En menys d'una hora tot aquest planeta serà nostre. Ja us he dit que podria passar una cosa com aquesta. Us suggereixo que mireu al cel, nois. Bufa, uns efectes especials espectaculars. És una porta estel·lar, una obertura en la dimensió espai-temps. D'aquí una hora, l'òrbita de la Terra l'arrossegarà directament a la porta estel·lar. I tot el planeta serà transportat instantàniament a través de la galàxia fins als mons de Triceratops, on els saquejarem completament. Oh, bé, pitjor que això, impossible. No n'estiguis tan segur, noi, i encara ens queda l'última part de l'episodi. D'aquí a una hora el planeta Terra serà transportat instantàniament als nostres mons. Ens saquejaran totes les riqueses, els humans seran convertits en esclaus i la totalitat del planeta serà reduïda a cendres. Això podria enterbolir el futur de la Terra? El que necessitem és un pla increïblement ben pensat per sabotejar-los l'equip. Sí, però això és cosa d'en Donatello. I per si no us n'heu adonat, al nostre cervell resident se li han afluixat uns quants cargols. L'hem de trobar. Anem! Vosaltres també sou rèptils. No volem lluitar contra vosaltres. Unim-nos! Sap què? De moment ens ho pensarem. Per què trigues tant, trinxant? Calma, el microdetonador ja està gairebé enllestit, cranc. Doncs passa't via, trinxant. Quan m'hauré d'esperar per poder dominar el món? Molt bé, trinxant. Ara som tu i jo sols. Es pot saber qui ets? El teu pitjor malson. Has vist massa televisió, tortuga. On s'ha ficat? I ara, trinxant, prepara't pel combat final. L'he localitzat. Direcció nord. I ara aixeca't, desgraciat. Hora de les tortumanilles. Aquesta disfressa ridícula no t'ha espavilat gens. No m'enganyaràs dues vegades, soca. Ves per on ara s'ha girat la truita, oi? Ara tinc justament on et volia. Donatello, no! Al final, la tortuga negra ha vençut. El generador té rodes. Adéu, maleït enemic. Sempre m'has caigut com una patacada, trinxant. Ja et tinc, nano! Ostres, no et tinc. Senyor! Ha de marxar d'aquí. Aquella tortuga s'ha trastocat. Ja ho sé. Ai, què ha passat? Què faig amb aquesta disfressa de superheroi tan ridícula? Se t'han creuat els cables de mala manera, amic meu. Oh, dia, m'he perdut res important? Fes una ullada per la finestra. Val més que me'n feu 5 cèntims, nois. Aquest artefacte d'entrinxant ens donarà potència de foc de sobres si l'arribo a fer funcionar. Bé, no és tan senzill com això. Encara que guanyem aquelles sargantanes, estic convençut que n'hi haurà una infinitat al seu planeta. Aleshores els hem de convèncer que se'n vagin de la Terra per sempre. El seu líder ha dit que no ens volia fer cap mal perquè també som rèptils.
Ei, potser no ataquen els planetes on els rèptils són l'espècie dominant. Ja ho tinc! Hem d'anar a fer una visita al Museu d'Història Natural. De pressa! 3 minuts més i aquest miserable planeta viatjarà fins l'altra punta de la galàxia, on passarà a ser propietat privada de l'imperi Triceratops. Què és això? Funciona, Donatello! Es pensen que els robots són de veritat. Hem d'aturar aquestes bèsties. Però, capità, no podem fer mal als de la nostra espècie. Doncs ells ens liquidaran a nosaltres. Afanya't, Donatello! Em sembla que els nostres dinosaures comencen a fer figa. Ja està! Molt bé, caps de suro! Com us atreviu a disparar contra els meus súbdits lleials? Qui ets tu? Sóc en Donatello, governant d'aquest planeta i el rèptil més poderós de tot l'univers. Mentider! Cap rèptil no és més poderós que els Triceratops. Podeu fer això, els Triceratops? No ho puc creure! Aquest planeta és meu i vosaltres no us l'emportareu enlloc. El generador de la porta estel·lar, no! Capità, ens hem de retirar. Ara mateix aquests rèptils són superiors a nosaltres en tot. Fora, malvats, si no voleu que m'enfadi de veritat. Donatello, ho has aconseguit! Sí, em retiro totes les coses lletges que he dit de tu, noi. Ets la tortuga més genial de totes. Ei, només ha calgut una mica de cervell i una petita ajuda d'en Trinxant. Ostres, en Donatello gairebé ha guanyat en Trinxant tot solet. M'ho crec, que estava tan tocat que al seu costat en Casey Jones era un angelet. Les coses es calmaran ara que ha tornat a la normalitat. I en Trinxant? On és el coi de Trinxant? Oh, no, una altra vegada. El trobaré encara que sigui l'últim que faci. No et deixarem pas que tornis empaitant Trinxant. Però què us empatulleu? Busco el Trinxant elèctric per tallar formatge. Em vull menjar una pizza. Ostres, nois!